Hola, sóc la Núria Moliner. Aquesta és la meva llibreria i això és pel Faves Tendres número 100. La vaig endreçar fa relativament poc, perquè en realitat aquests llibres són la representació dels meus últims 2 anys de vida, perquè em vaig mudar aquí a aquest pis i tinc un problema que és que acumulo molts llibres perquè m'enamoren també com a objecte i la idea de llegir-los també m'enamora, llavors al final compro més llibres, bueno, per sobre de la meva capacitat i per sobre de la meva esperança de vida a vegades, no? Llavors va haver molts que amb la mudança els vaig donar a una llibreria solidària que hi ha aquí al costat de casa. Jo volia que la llibreria fos com el centre del pis i del menjador. I de fet és el meu lloc de treball. Jo treballo aquí sempre, passo moltíssimes hores perquè m'agrada estar envoltada de llibres. Crec com que m'inspira a mirar-los, a agafar-los quan fa falta, és com que em fan companyia. I per això el menjador al final està com enfocat cap aquí, no? Vaig posar literatura a dalt i sobretot aquí assajos perquè per feina, per vocació, tinc molts llibres d'assajos d'arquitectura o de música relacionats amb aquests temes. I bàsicament a baix els que no em cabien. I els que no em cabien a cap d'aquests espais de la llibreria, doncs els he anat desperdigant pel pis a altres llocs, doncs allà o aquí. Uns que els hi tinc especial carinyo són els poemes de Joan Margarit, que a més fa poc va morir i ell era, a part de poeta, arquitecte, calculista d'estructures, i aquí fa referència al títol. De fet, m'agraden tant els poemes que he anat ficant pòstits i assenyalant-los i tinc bastant matxacat, pobre. Però és un llibre que sempre em rellegeixo de tant en tant. I el que m'estic llegint fa poc és Sally Rooney, que fins ara no havia llegit cap, i el títol d'aquest, a l'últim, em va cridar molt l'atenció perquè em sento així en el meu dia a dia. És com que em frustra bastant l'època, el món que ens ha tocat viure, emergència climàtica, o sigui que sabem que vivim en un col·lapse i entremig dius, bueno, vull seguir vivint i vull seguir estimant, no? I crec que per això reflexa molt bé com ens sentim, crec, la nostra generació, no? Per exemple, ara últimament, aquest llibre, que no és ficció, que és, bueno, és assaig, és aquest llibre de Walden, de Henry David Thoreau, del filòsof, m'ha marcat molt, m'ha entusiasmat, m'he obsessionat amb aquest llibre, allò prenent notes i de tot, i això m'ha inspirat per fer cançons, bueno, gairebé tot un disc. I així, ficció... Va haver un llibre que també em va inspirar bastant a fer una cançó. A veure, deixa'm-me'l mirar. És que ara ja no sé ni on el tinc. Mital, aquí. És com que és una història d'amor i desamor d'una de les amants de Picasso, de Fernand Olivier. I quan me'l vaig acabar de llegir, el moment va ser deixar-lo i vaig escriure una cançó perquè és com que la seva història em va impactar, no? I al final també m'interessa molt com a vegades a través de la ficció podem crear alguna cosa, no? Perquè sí que és veritat que faig música des d'un punt molt subjectiu, molt personal, autobiogràfic, però de tant en tant també m'agrada com experimentar en aquest sentit i provar d'imaginar històries o allargar un llibre i fer una cançó. Ara fa poc em vaig comprar aquest, Animales Arquitectos, que em va semblar superbonic perquè al final el que fa és reflexionar sobre la idea de que no som l'única espècie arquitecta, no? I crec que està bé com per sortir de la visió antropocentrista de que som el centre del món i que fem ciutats només per les persones. O sigui, és molt interessant que ara es parli de fer ciutats per les persones, no? De tornar a posar les persones al centre de l'espai públic, que és essencial, però crec que està bé també anar una mica més enllà i pensar, vale, fem ciutats que també han de ser per altres espècies que sobreviuen de la nostra presència hostil, no? Aquest és un clàssic, no? El Cradle to Cradle, de la cuna a la cuna, que explica les bases de l'economia circular. Ja fa uns anys que va sortir, però crec que està totalment vigent, no? Com explica que la naturalesa no té un problema de disseny, el tenim nosaltres, perquè a la naturalesa no hi ha residus, no? Els residus, les fulles que cauen al terra són excedents positius perquè tenen un impacte positiu en el seu entorn, són nutrients al final, són útils. I aquí explica com hauríem d'entendre així també el món del disseny, la indústria, l'arquitectura, tot el que creiem que estigui pensat contemplant tot el seu cicle de vida i què passa després del cicle de vida útil que normalment contemplem, no? Aquest és un clàssic que tothom jo crec que hauria de llegir, està molt bé. Mira, fa poc em van encarregar que escrivís el pròleg d'aquest còmic meravellós perquè explica la història, la vida, l'obra d'Ellen Gray, que va ser una
dissenyadora, artista, arquitecta irlandesa avançada al seu temps i que, com moltes altres, va quedar invisibilitzada darrere d'una figura important de l'arquitectura masculina i, en aquest cas, Le Corbusier, no? Que és el pare de l'arquitectura moderna. I, de fet, Le Corbusier estava obsessionat amb ella, li tenia enveja perquè va fer una casa que ell mateix deia que li hagués agradat dissenyar, no? Que li agradaria que l'hagués pogut crear ell mateix. Es va obsessionar fins al punt de fer-se una casa al costat d'aquesta casa de l'Ingray, que era el Cabanon, va morir mirant aquesta casa de l'Ingray. O sigui, hi ha una història aquí molt, una mica túrbia, però bastant interessant, i sobretot el que és interessant el que va fer ella. O sigui, sap greu que amb prou feina se'n parli, no?, d'aquestes dones, per exemple, a l'Escola d'Arquitectura, i per sort les coses estan canviant i estem aprenent i estem revisant la història de l'arquitectura per descobrir aquests personatges i aquestes obres tan interessants de dones com Ellen Gray. És super, super xulo de llegir, molt amè, molt maco, sí, que és per tots els públics, no? A més, la seva vida era apassionant, era una tia interessantíssima, bisexual, molt, una mentalitat molt moderna que, a través de l'arquitectura i també de la seva vida, plantejava una altra manera de viure, no? En tenia la vida diferent, i crec que hi ha moltes coses a aprendre aquí. Molt guai. Aquest m'agrada molt, David Byrne, Cómo funciona la música, que és el líder de Talking Heads. I va escriure aquest llibre, i jo el vaig descobrir perquè en realitat comença parlant de la importància de l'arquitectura a la història de la música. O sigui, ell explica com l'arquitectura ha fet evolucionar la música, perquè d'una manera conscient o inconscient, sempre que composem cançons, sempre que fem música, ho fem contemplant, pensant en el lloc en què serà reproduïda o interpretada. És a dir, és el lloc, és l'arquitectura, el que fa la música, en realitat, no? Des de Mozart a Wagner a temes actuals. I és molt xulo, realment és... Bueno, parla d'aquesta noció cultural, social de la música, com ens ha acompanyat al llarg de la història, com ens determina com a societat. I una cosa curiosa, si vols, que t'explico, que no l'he explicat a ningú, és com un secret. Aquest és la novel·la que va publicar fa poc el cantant de Sidoni. I és una novel·la, i es veu que la protagonista de la novel·la és una noia que està entre la música i l'arquitectura, que són les seves dues passions. I un dia me'l vaig trobar i em va dir que s'havia inspirat en mi per escriure'l. I jo com, què? Em moro? No entenc res? Què està passant? I me'l va dedicar i tot. I va ser... I mira, gràcies per la inspiració. Hòstia. Molt fort, no? És fortíssim. No me l'he llegit perquè feia com respecte, saps? Dic, a veure com soc. Sí, tinc molta curiositat. No, me'l llegiré. Home, és que n'hi ha molts, no? Perquè al final és el primer que t'entra per la vista, no? I aquesta edició dels llibres de Peter Zumthor, un dels meus arquitectes preferits, i és una edició preciosa, super senzilla, molt cuidada, com tot el que fa ell, no? Al final representa una mica la seva manera d'entendre l'arquitectura. A vegades obres i només hi ha una foto o un dibuix, un plano, no? Tot està super seleccionat, o sigui, no hi ha com sobreinformació. A vegades obrim un llibre d'arquitectura i aquí mil fotos, aquí textos, aquí un plano, i és com que és difícil de digerir, no?, i de prestar-li l'atenció a cada cosa. I mira, doncs a vegades hi ha simplement una secció i una foto d'un espai, no?, i amb això t'ho diu tot. Aquesta edició em flipa, però per això, perquè hi ha com el mínim d'elements. Està super, super ben pensat, m'agrada molt. Mira, m'agrada molt aquesta peça, que la va dissenyar en Curro Claret, en col·laboració amb la Fundació Arrels, i el que fan és donar-li això a persones sense sostre i utilitzant materials reciclats, o sigui, residus, trossos de fusta, altres elements, dissenyen ells mateixos cadires, mobles de tot tipus, i els venen, i així els hi donen feina. No és bonic, no?, com a través d'una sola peça donen una segona oportunitat, no només a objectes que estan al contenidor, sinó també a persones que ningú els hi fa cas i que no tenen feina, no? I així els hi donen una oportunitat. També aquí tinc aquesta foto que m'agrada molt, que és del Markel Redondo, i és un fotògraf que es va dedicar a viatjar per Espanya per fotografiar totes aquestes urbanitzacions i construccions fantasma que es van construir amb l'especulació, amb la bombolla immobiliària, i que ara estan totalment abandonades i que són una mostra superbèstia del sense sentit al que es va arribar des del sector de la construcció, no?, desmesurat, que s'havia desconnectat de les necessitats reals de les persones
Llavors, a mi m'agrada tenir-ho aquí perquè és com un recordatori dels errors que no hem de tornar a cometre dintre del sector. Jo, quan vaig acabar d'estudiar, vaig entrar com en crisi amb el sector de l'arquitectura, de la construcció, que venia heredat, no?, d'altres generacions, i per això vaig decidir no construir, també per interessos, perquè m'interessava més la part cultural de l'arquitectura, però també per ètica, no? Sí, això m'ho va regalar una amiga, és un daruma japonès, té els ulls blancs perquè li has de pintar tu. I li has de pintar només un ull i mentre el pintes has de pensar en un objectiu que vols assolir, en un somni, en un repte, en alguna cosa que et vulguis marcar com a objectiu. I només pots pintar el segon ull quan l'hagis aconseguit. Llavors l'has de tenir a prop per veure'l cada dia i pensar, vale, no, això no està finalitzat. Si caus, et tornes a aixecar, no? Bueno, la meva amiga m'ho va explicar molta més poètica, però va per aquí la cosa, que m'acompanyen, no? I m'agrada tenir-los a prop perquè al final són un reflex de qui ets o de què estàs aprenent en aquest moment i què forma part de tu.